Les qüestions que tenim pendents en la nostra ciutat. Li passe la paraula ara a ell, que vaig fer un poquet un resumen i després al final valoraré també la reunió, però ja m'anticipo a dir que ha sigut productiva. Crec que ens ha situat en un lloc d'encontre en el qual no tinc dubtes que a partir d'ara, des de la lealtat que tenim l'obligació d'exercir les distintes administracions, des de tot el dret del món a tindre visions diferents de vegades dels projectes i de les idees, no tinc dubtes de que anem a anar avançant i s'anirà fent públic en algunes de les qüestions que són fonamentals per a la nostra ciutat, perquè que Vila-real avance i vaig a veure també que la Comunitat Valenciana avance, i no tinc dubtes que Vicent, a més des del territori, de la província i una persona coneguda i vinguda en la província, és conscient i coneix molt bé la nostra ciutat, Vila-real. Bueno, gràcies, alcalde, gràcies per l'acollida. Certament han tingut una reunió molt productiva, molt intensa també. Teníem molts temes a tractar. Hem començat parlant d'un dels temes que més preocupació teníem perquè portava molt de temps encallat, que és el tema de la depuració d'aigües a Vila-real, en uns projectes ahir pendents des de fa 2017-2019, i ja tenim el camí marcat, tant en la depuradora de Vora Riu, on ja tenim una intervenció de 2.800.000 euros planificada dins del 2025, en tot el que són els accessos a Vila-real, especialment en la Ronda, un projecte que també està per concloure, que també l'alcalde explicarà millor que jo, perquè coneix tota la història d'aquesta trama, tot el que és la Ronda sud-oest de Vila-real. També tot el que té que veure en el boulevard de la Plana, que ja tenim l'estudi informatiu contratat, ja està executant-se aquest estudi, són 260.000 euros en números redons que se van a destinar dins d'aquest pressupost del